Dijous, Corpus, 15 de juny, Berga. Avui, acte estrella de la Patum, o inici dels actes estrella de la Patum. Aquesta nit, a partir de 9:15, la completa amb els salts de totes les comparses a la plaça de Sant Pere. Enguany, per cert, Jordi, marcat per les mesures de seguretat, ja que no es pot entrar a la plaça amb motxilles. Quin ambient es respira un parell d'hores abans? Bona nit, Josep. Doncs molt ambient, molta gent ja comença a venir aquí a Berga. Imagina't, la població de Berga és de 16.000 persones, doncs aquests dies es multiplica per 6 el nombre de persones que passen per la festa, per la Patum. Així que tenim un bon grapat de gent que ve aquí i, lògicament, la seguretat augmenta. Aquesta és la zona de coordinació d'emergències. Són 10 ambulàncies, aquest punt, aquest petit hospital d'urgència per si passés qualsevol cosa, perquè hi haurà una gran aglomeració aquesta nit. I com diem, molta expectació enguany aquesta mesura. Es miraran totes les motxilles en punts com aquest. Aquest que tenim ara mateix, en aquest cantó on veiem protecció civil, doncs en aquesta pujadeta que puja cap a la zona de la Patum, aquí al centre de Berga, és on se començaran a mirar les motxilles, les bosses, tot el que tinguin a dintre, i es vigilarà exactament tot el que pugui ser perillós dins de les motxilles i dins de les bosses. D'altra banda, enguany hi ha dos temes polèmics més. Per una banda, no podran entrar a la plaça els nens amb material pirotècnic perquè una nova normativa de la Unió Europea prohibeix que els més petits de 10 anys portin petards o portin qualsevol tipus de material pirotècnic. I d'altra banda, hi ha una altra polèmica que ara parlarem amb la regidora de la festa de la Patum, que és el nombre de persones que poden entrar a la plaça a fer els salts de la Patum. Després ho comentem amb ella, però avui ja hem recollit algunes opinions de gent que ha vingut aquí a Berga per veure aquesta festa, i això és el que opina la gent d'aquestes mesures. La primera vegada que jo vaig vindre aquí va ser en 1970. Llavors podies caminar tranquil·lament. Ara n'hi ha molta gent i penso que està molt bé, perquè les festes són del poble i tot el poble té dret. I les motxilles que es revisin? Les motxilles molt bé. Si jo estic tranquil perquè no m'han de registrar. Penso que fa temps que s'hauria d'haver fet, però per no dur ampolles, per no dur... sobretot per les ampolles. O sigui, anar saltant per aquí al mig i trobar-te que algú estava ben al teu costat i que tira l'ampolla a terra. No està per demés. I les motxilles fan molta nosa a la plaça. Aquestes són les opinions d'alguns dels ciutadans que sembla que tampoc no ho veuen tan malament. Però vaja, hi ha una polèmica en tots els preparatius de la Patum d'enguany per al nombre de persones que tradicionalment es facilitava que poguessin saltar en aquesta celebració. Sembla que l'Ajuntament ha tingut una trifulca amb els organitzadors o amb el patronat tradicional del salt de plens. I com ha acabat tot això? Doncs precisament aquest és un tema que ha portat molta polèmica. 3 persones ho van denunciar davant de l'Ajuntament. L'Ajuntament va respondre amb una iniciativa i de fet aquí tenim a la regidora de la festa per a que ens expliqui què va passar amb aquesta polèmica i realment quina solució s'ha trobat. Sí, bé, no és exactament una trifulca, doncs és una falta d'enteniment dins de la colla que va provocar la sortida de 3 membres, l'expulsió, i això va generar tot un procés de debat intern i de mirar d'arreglar aquesta situació. Arran d'això es van generar tots uns reglaments per cadascuna de les comparses i per tant es van fer públics, hi ha hagut un procés de transparència, de fer cada cop més transparent l'organització de la festa, i sí que la comparsa dels plens va quedar en un estat entremig perquè no van fer reglaments, perquè no acceptaven la decisió de que fossin aquestes persones que conformaven